Anem a saludar ara una convidada que ens fa molta il·lusió que ens acompanyi. Paula Bonet, què tal? Bon dia. Bon dia. És que no sé per on començar. Aviam. Perquè la teva història és molt dura, Paula. La meva història és molt dura. No? Jo penso que és una història bastant comú. El problema és que no es visibilitzen moltes realitats, queden en les tenebres i quan una es fa pública sembla que sigui molt dura. És molt dura perquè no tenim ferramentes per a gestionar certs fets que ens passen. La Paula avui ens va presentar Los diarios de l'anguila, que és aquest llibre fantàstic i meravellós. És un llibre, és una bellesa, el que passa que hi ha moltes coses que són horroroses. No? I és potser en aquest horror que hi ha el teu món o el submón que al final se salva per això, perquè la teva mirada sempre és molt, molt neta, molt sàvia, molt, molt honesta amb tu mateixa. No? Merci. Jo penso que hem de revisar també el concepte de bellesa. Hi ha bellesa en imatges aparentment dures. I potser no són tan dures, tornem al mateix, no? Potser són dures perquè no estem acostumats a mirar-les. Jo penso que una de les, un dels motius pels quals moltes persones ens dediquem a les arts plàstiques, a l'escriptura, són perquè ens donen ferramentes per a posar miralls a realitats molt, molt, molt quotidianes que ens fa por mirar, que hem de mirar. I tu tenies por d'afrontar-te a tu mateixa, d'alguna manera? Sí, qui no? Hi ha un moment que relato tant a l'Anguila, a la novel·la, com a Los diarios de l'Anguila, que és una cosa que passa molts cops al taller La Madriguera, que és el taller on jo pensava que anava a treballar, i on he acabat, anava a treballar l'obra pròpia, i on he acabat donant classes, no? Ha acabat sent un lloc de reunió de moltes dones, no?, que fan servir les arts per a entendre's, no?, per a fer preguntes, per a enfadar-se, per a arribar a conclusions sanes. I aquest fet és quan fem el taller de pintura a l'oli d'autorretrat, no? I una cosa tan senzilla com és mirar-se al mirall és una cosa absolutament cruel, no? Perquè no estem acostumades a mirar-nos realment al mirall. Ens mirem com molt de passada, ens fem molts selfies, posem molts filtres, però no sabem qui som. Llavors, aquest enfrontar-se a una mateixa o a un mateix habitualment és bastant dur. La protagonista d'aquesta novel·la es diu Paula Bonet, l'Anguila, de fet, aquesta... O sigui, aquí, perquè la gent ho entengui, hi ha una novel·la que és l'Anguila, sí. I hi ha un complement, perquè al final també és un complement, però també és la continuació d'aquesta novel·la, i és una manera també d'il·lustrar coses que expliques a l'Anguila, però també altres històries que t'han anat passant, no?, que es diu Los diarios de l'Anguila. No? I hi ha una exposició de pintura que es titula L'Anguila, també. Uh-huh. L'Anguila és un projecte que és bastant complex, no? Jo penso que és interessant entendre que les coses no són blanques o negres i que hi ha molts grisos que hem d'evitar. No? Que mutem, i... no? Que al final l'anguila és un animal, sí. No? Que muta, que canvia. Sí, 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 sí. L'anguila és això, és un animal que durant molt temps es va tindre els éssers humans molt confosos, no? Perquè no sabíem si era un peix, si era un reptil, no sabíem què era, no? Vivia a l'aigua però podia arrastrar-se per la terra. A grans personalitats com Aristòtil o Freud, per exemple, els van confondre, no? Perquè volien saber com es reproduïa, i és un animal que, com que té moltes mutacions, fins a l'última mutació no es reprodueix, perquè, a més, aquesta última mutació és ja tornant al lloc on va néixer, al mar de los Sargazos, a morir. Llavors, per a mi era important la metàfora, no? Perquè en un principi, quan volia parlar dels temes que tracta l'anguila, tenia en la ment un animal que fos carn, que fos carn calenta, no? Que volguessis agafar però que s'esvarés, no? Llavors, la metàfora de l'anguila m'anava molt bé. Després vaig entendre per què m'anava tan bé, no? I és sobretot per aquest fet de mutar, no? Per aquesta necessitat d'adaptar-se al medi per a poder sobreviure. Deia, la protagonista es diu Paula Bonet, és pintora, estudia Belles Arts i ha patit situacions d'abusos i avortaments. Uh-huh. És aquesta la teva història? Aquesta és part de la meva història, sí. Sí. L'anguila és... la novel·la parteix de gran part de fets autobiogràfics. També hi ha molta ficció. De fet, jo, on més he gaudit escrivint-la, on més llibertat he tingut, on més m'he apropat al que em passa quan pinto, és quan he fet ús d'aquesta ficció i quan he parlat de pintura. No? Després hi havia una part que havia de tindre molt control, no?, del que estava parlant, com estava parlant. Són temes molt delicats, no? Són temes que directament apunten a que vivim en un context que nombren masculí, a que el poder és masculí, a que sí, ara són moltes les dones que estem parlant, però potser hi ha alguna trampa allà, no?, per el fet aquest de que se'ns deixi parlar, no?, se'ns ha de deixar parlar. No som l'alteritat, també som subjecte. No? De fet, Los diarios de l'anguila ha parlat justament d'això, no?, d'una persona que té un cos de dona, que transita un espai públic
i com diu la Rebecca Solnit, que és una autora que admire molt, sembla que les dones caminem per a ser vistes i no tant per a veure, no? I és este voler ser subjecte de la mirada, intentar ser subjecte de la mirada tota l'estona i trobar moltíssimes complicacions, no? Moltíssimes violències. Parles d'un home que controla i agradeix la protagonista, parles d'un professor de pintura que manipula, parles també d'una violació per part d'un Premi Nacional de Poesia. Mm. Tot això t'ha passat a tu, Paula? Aviam. Mira, els diaris de l'Anguila, que són el material brut, no?, sobre el que es construeix la novel·la, hi ha algunes d'aquestes respostes, no? Com dic, faig ús de la ficció. La ficció per a mi ha estat revelació. Escriure l'Anguila ha estat un procés duríssim. M'agradaria que quedés clar, no?, que els espectadors i les espectadores entenguessin que aquestes violències són molt freqüents. I que aquestes persones, habitualment homes, que fan abús del poder, que els dona l'edat, que els dona el gènere, que els dona la càtedra, estan a tot arreu. I estan tota l'estona fent servir aquest poder per a doblegar a dones, habitualment molt joves, també a homes, que arriben a un lloc, a una institució, a una universitat, amb molta set de coneixement, no? I que l'abús d'aquestes tres coses, jo penso que és, com diria una amiga meva, de lo peorcito que hay, no? O sea, de ser molt miserable per abusar del gènere, de la càtedra i de l'edat. Llavors, altres violències, no? Avui és la segona entrevista que faig, avui he sortit de los diarios de l'Anguila al carrer, i pensava molt en Carla Vall, en l'advocada penalista, en el seu llibre Trencar en cas d'emergència, no? Ella parla de com estem equivocats, no?, quan pensem que la via pública és l'espai més perillós, perquè l'espai més perillós és la casa, no? Habitualment les violències s'exerceixen en llocs que la víctima pensa que són segurs. Un gran percentatge d'agressors coneixen a les víctimes, no? Amb el que aquí també, en els diaris de l'Anguila, jo penso que el que hi ha és un acompanyar aquesta anguila, on aquestes violències tan evidents i tan radicals i tan doloroses i tan en les tenebres, perquè tothom participa d'aquestes violències, a un institut del teatre, a una universitat de belles arts, a tants altres llocs, tothom sap qui és l'agressor. És una història de supervivència, la que expliques. No sé si tu et consideres una supervivent. El que és més difícil de tot és saber-se víctima. I penso que ahir està, quan vaig publicar l'Anguila i a la contraportada de los diarios, sempre apareix una paraula que a mi em fa una mica de, no sé com entendre-la, no? No sé com agafar-la, no? De valentia, no? Jo penso que una persona valenta és la que entén que està sent victimitzada i la que enfronta aquesta victimització, perquè ningú vol saber-se víctima. Però si una persona no sap víctima, no pot deixar de ser-ho mai i no pot arribar a ser aquesta supervivent de la que tu estàs parlant. Penso que la gran majoria de les dones som supervivents. El món no obre en masculí. Feu la prova, agafeu un quadern i aneu a un parc o aneu a un bar i poseu-vos en el lloc més, amb menys protagonisme i intenteu dibuixar. Se t'apropa un gran percentatge d'homes, molt més grans que tu, que la cosa més maca que et diuen és que et conviden a la seva casa perquè allà podràs dibuixar tranquil·leta. No? Això passa tota l'estona. No estem encara en aquest lloc d'igualtat que se'ns intenta vendre. Quan tu fas aquest pas valent d'explicar-ho, no?, i de, al final també denunciar-ho i veure també aquests límits, no?, que tu sempre destaques, no?, aquesta recerca constant que fas de denúncia d'aquestes violències que et vas trobar en aquest sistema patriarcal, al final molta gent o moltes dones es deuen acostar a tu i et deuen dir: escolta, Paula, a mi m'ha passat exactament el mateix. És a dir, que de cop i volta et fan confiança també d'unes coses molt íntimes. No sé si això també t'ha generat certa satisfacció de que això ha servit d'alguna cosa. Aviam, si m'he atrevit a escriure l'Anguila, la novel·la, en part ha sigut per aquestes experiències d'aquestes altres dones. No? Abans de l'Anguila vaig publicar un llibre que es deia Roedores, cuerpo de embarazada sin embrión, que era simplement un llibre que nombrava un fet, no?, que és el dels avortaments espontanis. Jo sabia que estava, vaig patir dos avortaments espontanis, sabia que estava en l'epicentre del dolor i vaig voler simplement nombrar, perquè sabia que no podia parlar des d'on jo volia parlar, no? Havia de fer un procés de teràpia que havia de fer amb una terapeuta, no amb una obra que anava a ser publicada. Penso que això també és important remarcar-lo, que la teràpia es fa amb el terapeuta.
I en el moment en el que vaig publicar aquest llibre, que era simplement un cop sobre la taula, vaig fer una promoció que es va allargar bastant, sobretot per Amèrica Llatina, i em van arribar tantes històries tan greus, vaig agafar moltes forces per a poder escriure l'Anguila, no? Perquè vaig veure que la meva història no era una història individual, aïllada, rara, d'una supervivent, d'una persona valenta. No? Era, la meva història era una història molt semblant a la de moltes altres dones i també sé que no s'han de comparar les situacions, però ara em permetré fer-lo, la meva història era ridícula al costat d'històries de violències tan bèsties al voltant de les maternitats, no? Penso que aquest és un altre tema del que hem de parlar, no? De com s'aborden les maternitats sempre des del mateix lloc. Vaig fer aquest llibre que parlava d'avortaments espontanis, en el que no hi havia res de la meva intimitat més pornogràfica, per dir-ho d'alguna manera, en la que és un llibre que em va col·locar en un lloc molt sa, perquè em va fer plantejar-me si volia realment o no volia ser mare, que em va fer decidir no ser mare, com, em va alliberar d'una càrrega que també m'havia imposada a sobre perquè jo era dona. Llavors, si tu ets dona i tens un cos que gesta, se t'obliga a gestar. Si intentes gestar i no pots, se't diu que tens una tara. Se't volca una culpa a sobre. Això ho explica molt bé la Lina Meruane, no? L'autora xilena, quan diu les de petites ens pregunten quants fills voldrem tindre. La pregunta hauria de ser si volem o no voldrem ser mares, no? Llavors, el que a mi més em sobtava és que jo havia fet un llibre que nombrava, un llibre en el que jo en cap moment em revolcava en el dolor ni em mostrava com a víctima, i em convidaven a parlar d'aquest llibre per a que jo fes públic el meu desig de ser mare, que anava a fer el que fos per a ser mare. Jo no volia ser mare. Llavors això es descol·locava. Yeah. Yeah. I això també posa un debat sobre la taula, no? Aquesta necessitat de ser mare. Penso que hi ha un problema aquí també, perquè estem confonent un desig amb un dret. Vull dir, ningú té dret a ser mare. Ser mare, voler ser mare és un desig, mm-hmm. i no tot val. Al final d'aquest llibre també hi ha un text més reflexiu, no? I parles també d'un altre assetjament. De fet, és un assetjament que tu vas denunciar en el seu moment a Twitter, un home que no coneixes de res, que et va perseguir, que ara persegueix a la presó perquè no va respectar, es va saltar reiteradament les ordres d'allunyament. Fins i tot vas penjar una foto, recordo, de la seva silueta, no? Quan el tenies la seva presència en el teu estudi allà. Com estàs de tot allò? Malament. Com he d'estar? És un procés que encara està... No està resolt. Aquest home està en una presó preventiva. I malament també perquè vaig haver de fer servir les meves xarxes, el meu privilegi, per a nombrar una cosa en un moment de desesperació en el que vaig necessitar fer-ho perquè ja patia per la meva vida. No? L'última cosa que volia fer era nombrar això a través d'una xarxa social. No? I em vaig veure abocada a fer-ho. És una altra de les coses que penso que no podem obviar, que no podem ignorar, no? Que remarquen un altre cop, no? aquest món que no obre en masculí, aquest fet evident, no? De que molts homes pensen que per ser homes estan transitant la ciutat com si fos el saló de casa seva, no? I que poden agafar tot el que vulguin perquè tot els pertany. Nosaltres no els pertanyem, aquests homes, no? I no entenen aquest no és no, i no entenen com de violent és per a algú que una altra persona imposi la seva presència. Tu ets molt exigent amb tu mateixa? Sí. No, és que es nota, perquè clar, aquí hi ha molta exigència també personal, és a dir, has documentat tota una etapa de la teva vida, no? Amb tiquets, amb fotografies, amb... Mm. Vaig començar a fer els diaris perquè amb aquesta publicació, amb Roedores, vaig començar a viatjar molt i passaven moltes coses i em donava la impressió que me les estava perdent. No? També vivim en un context que ens exigeix tota l'estona molta immediatesa, molt consum, molta producció. I jo fa uns anys que estic buscant, sobretot en la pintura i en el gravat, parar. No? I que la mirada es col·loqui en un altre lloc i sigui més contemplativa. I amb els diaris el que feia era això, era parar, no? I observar, i ser aquest subjecte del que parlàvem al principi. Quan vaig decidir publicar-los va ser quan ens van confinar, pensava que tardaríem molt en tornar a viatjar de la mateixa manera. Vaig tenir la sort de signar amb Anagrama. He tingut la sort de que és una editorial que tracta amb la mateixa cura i
des d'un lloc absolutament exigent i de, amb molt de respecte a la imatge, que penso que això també és una cosa que estem perdent, no? La importància de la imatge i el valor que té una imatge. I ha sigut meravellós treballar amb Fanny Manresa i amb Sílvia Cessé, perquè han respectat el contingut dels diaris, però han fet una feina d'edició, que sembla que aquí hi hagi una contradicció. De cop i volta hi ha un text, de cop i volta hi ha una imatge, hi ha un tiquet, la composició, tot és... Bueno, i la renúncia. Són moltes obres d'art. Eren 16 quaderns i aquí hi ha 5. Hem decidit no publicar els altres, no? I aquests 5 s'han respectat i l'única cosa que hem fet és afegir aquest assaig al final i 2 pàgines de l'Anguila a l'inici. Paula Bonet, ha estat un plaer. El mateix dic. Moltes gràcies. Passa'm dos.